Hola, com estàs? Benvingut a aquesta nova meditació del quadern de meditacions dedicada a la ciclicitat femenina. Per Instagram sempre em demaneu molt aquest tipus de meditació, meditacions pel postpart, meditacions per un embaràs, meditacions per la menopausa, meditacions per quan tenim la regla, per quan estem ovulant. He volgut fer una meditació que sigui realment per honrar la ciclicitat femenina. Llavors, no importa en quin moment del teu cicle estàs, pots fer aquesta meditació. Si no tens cicle menstrual, també pots fer aquesta meditació perquè també parlarem dels cicles de la natura, no? Del cicle de la lluna, les estacions. Llavors, senzillament, és una meditació perquè puguis connectar amb aquesta part de tu i amb els cicles naturals. Per tant, el que et demano sempre, que estiguis en un espai còmode, que tinguis una postura còmoda, senzillament que cloquis els ulls i que gaudeixis de la meditació. Com ja saps, jo sóc la Vilma i em trobes a Instagram molt fàcilment, on cada diumenge a les 9 del vespre faig una meditació en directe. Et pots apuntar als grups de meditació per conèixer altres meditadors i també pots gaudir ara d'aprendre més sobre la meditació amb el meu primer llibre, Medita dona vida, que el trobes aquí darrere i a qualsevol llibreria el podràs comprar. T'envio una forta abraçada i et deixo amb la meditació. Adeu! Benvingut, benvinguda a aquesta meditació per honrar, connectar i fer les paus amb la ciclicitat femenina. No importa en quin moment del teu cicle estàs, ni la teva edat. Estira't en un espai tranquil, acluca els ulls i comença a connectar dolçament, mica en mica, amb la teva respiració. Intenta que la inhalació i l'exhalació siguin lentes, suaus i pel nas. I ves exhalant tota la frustració. Ves exhalant la ràbia. Ves exhalant les presses. I sent com amb cada inhalació connectes amb més facilitat amb l'amor, amb la compassió. I visualitza davant teu dos camins. Un camí que viatja cap a la dreta i un camí que viatja cap a l'esquerra. Tria un dels dos camins, el que indiqui la teva intuïció que és el correcte, i comença a passejar-te. Sent que vas avançant, que el camí d'alguna manera t'acull, t'acompanya. I això et permet anar baixant barreres, màscares, creences. I lentament el teu cos es va relaxant. El teu rostre es relaxa. Pots sentir que la mandíbula s'afluixa. Les espatlles també es relaxen. Els braços, el pit, la panxa.
A mesura que avances per aquest llarg camí, el teu cos va responent amb una resposta de relaxació. Es rendeix perquè és segur per tu relaxar-te. És segur per tu connectar amb la teva bellesa, amb el teu amor, amb la teva innocència. Relaxes els malucs i finalment, mica en mica, també les cames. I sents tot el cos alliberat, tot el cos alliberat. Aquest camí que has triat és el camí de les estacions. Ara és la primavera i tot està florit. Sents insectes que donen tombs al teu voltant. Les flors fan una olor meravellosa. El cel és blau i camines gaudint de la primavera. Fins que aquest camí que avança et porta cap a l'estiu. Ara veus fruita sucosa penjant dels arbres. Les flors han esdevingut fulles verdes. Gaudeixes de la metamorfosis d'aquest paisatge. Prens aquestes fruites, les tastes i pots sentir com els 5 sentits estan immersos en aquesta experiència. Que bonica la primavera, que bonic l'estiu. Continues avançant, descobrint colors ocres, fulles cruixents en el terra que t'avisen que ara ja passeges per la tardor. Observa com el paisatge ha canviat, com la teva sensació interna també ho ha fet. Ara comença a sentir més necessitat de recolliment, més necessitat de pau. I a mesura que camines, que passeges per aquest camí, arribes a les portes de l'hivern. Notes el fred a la pell i veus una miqueta de neu. Decideixes aturar-te per contemplar el paisatge i per identificar quin paisatge tens avui dintre teu. És primavera, és estiu, és tardor o és hivern. Visualitza el teu sistema reproductiu. També fa 4 estacions. També es va transformant. També va canviant.
i sent que l'acolls i l'abraces, no lluites contra ell. Ja sabem que hi ha moltes coses que s'han de canviar i avui t'aculls i t'abraces per fer la teva vida més fàcil, per fer la teva vida més senzilla. Deixes anar la pressió i abraces el teu cicle. Cada una de les fases és meravellosa. Cada una de les fases té allò que ens ensenya i les naturalitzem. Les abracem totes. I sent que encara et rendeixes més. I et vas acollint a tu mateix, a tu mateixa amb calidesa, regalant-te pensaments d'amor sense pressionar-te. I mica en mica comences a moure els peus i les mans. I sense pressa, quan sentis que arriba el moment, mica en mica obriràs els ulls. Moltes gràcies per meditar amb mi un dia més. També una forta abraçada i recorda cuidar-te i estimar-te molt. Moltes gràcies per acompanyar-me en aquesta meditació. Si vols fer de la meditació un hàbit i omplir els teus dies d'energia positiva, ja tens a la teva disponibilitat el llibre Meditar dona vida, amb l'editorial Rosa dels Vents. Una forta abraçada. Gràcies per meditar.